Si t'imagines el futur com un laboratori ple d'idees sorprenents i gent compromesa, potser ja estàs pensant en la Unió de Cooperadors de Gavà. És l'espai de referència per a totes les economies transformadores de l'Ajuntament de Gavà. Economia solidària, circular, sostenible i innovació social. Tot al mateix lloc i en clau col·lectiva. Aquí s'impulsen projectes amb sentit, amb persones al centre i eines del futur. Impressió 3D, làser, biomaterials, robòtica i tot el que et fa sentir que ets dins d'un espai d'experimentació i innovació. També hi ha tallers per a escoles, assessorament personalitzat. Des del 2016, Gavà forma part activa de l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat i a la Unió de Cooperadors aquest compromís es fa visible cada dia. Teixint xarxa, compartint coneixement i construint un model econòmic més just, inclusiu i arrelat al territori. La Unió de Cooperadors no és ciència-ficció, és economia social en acció. Fotem-li canya al baix, de cop a cop, i tiro perquè l'és a prop.